Uns voluntaris han trobat viu a Joan Serra, l'usuari de la residència Pla de Martís, que estava desaparegut des d'aquest migdia quan ha sortit del centre i no ha tornat. Els bombers van rebre l'avís poc després de 2:15 de la tarda i de seguida s'ha començat la recerca per camins propers amb l'ajuda de l'helicòpter dels bombers. A partir de 6:45 de la tarda s'ha iniciat la recerca pels boscos per la zona entre Esponellà, Serinyà, Crespià i la zona nord del riu Fluvià. El centre d'operacions s'ha ubicat a la Casa dels Arquitectes, seu de l'ADF de l'Estany, molt propera a la residència. Hi han treballat 14 dotacions de bombers, 3 dotacions dels Mossos d'Esquadra de la comissaria de Banyoles, la unitat canina i un helicòpter, així com voluntaris. Precisament ha estat un grup de voluntaris que ha trobat l'home poc abans de 9:15 del vespre.